Elianers i elianeres tenien ganes de festa i ho han demostrat omplint del 8 al 17 de juliol els carrers del municipi amb música, foc, ball i tradició que s'han estès durant 10 calorosos dies de celebracions que han comptat amb una àmplia participació de la ciutadania. Després d'un intens primer cap de setmana, les festes majors de l'Eliana han continuat amb els actes previstos en la programació. El dimecres va tornar la cita en la Solidaritat, que va reunir centenars de veïns i veïnes per a sopar a la plaça. El dijous la cita va ser amb el tradicional Gran Correfocs i els seus dimonis a càrrec de l'Associació Cultural La Penya del Coet Bufat pels carrers cèntrics del CACS i l'espectacle musical Operació Homenaje va realitzar un repàs per la història de la música de principis de la dècada del 2000 que va fer cantar a les persones assistents les cançons més conegudes i mítiques de l'època. La vespra de la festa, el trasllat de la Mare de Déu del Carme, amb passejada de coets de luxe inclòs, va comptar també amb l'actuació del gegant i la geganta, el ball de nanos i nanes, el ball dels cavallers i balls valencians a càrrec de la llauradora. La nit va tancar amb l'orquestra La Pato i a partir de la mitjanit amb el sarau valencià que va administrar la vetllada amb els balls populars i el folklore local. El dissabte 16, l'Eliana va celebrar la festivitat de la seva patrona, la Mare de Déu del Carme. Les festes han sigut superemocionants, han sigut agotadores, però l'emoció crec que supera la satisfacció que vos dona tindre a la Mare de Déu en casa i pense que al final és una experiència molt, molt bonica. Estic meravellat sobretot en tots els meus clavaris, han sigut un apoyo total i sobretot la meva dona, evidentment. Ja a la vesprada va tindre lloc l'eixida de la imatge fins a l'església, seguint dels tradicionals balls, la processó i el cant dels gotxos. Per acabar, va tindre lloc el nomenament dels clavaris del pròxim any i el seu màxim representant, Jaime Planell. El diumenge 17 es va celebrar la festivitat del Santíssim Crist del Consol. El conegut com a Dia dels Fadrins va commemorar el seu 120 aniversari. Pues molt content per lo que he dit, perquè han sigut unes festes brillants i per com no se l'estem passant, la pinya que hem fet, quasi ja som una família, i res, amb molta il·lusió i moltes ganes. A la vesprada es va celebrar l'eixida dels tradicionals balls, la processó, el tret de salves i rams de foc d'artifici. Hem de fer una valoració molt positiva de les festes d'enguany, sense incidents, que això és el que val, i amb moltíssima participació. El tema dels incidents és una cosa que ens preocupa i al final les festes ben enteses són les que perduren en el pas del temps i les mal enteses són les que no perduren. Per tant, hem de fer aquesta valoració positiva de les festes. Jo volguera també fer una valoració i reconèixer el treball de les tres clavariers, de les clavariers del Carme, del Crist del Consol i de la Puríssima, que també han tingut un comportament exemplar, fonamentalment els jóvens que ens han demostrat que se pot comptar en ells i han tingut, com dic, un comportament molt destacable. I per últim, volguera també ressenyar el caràcter cohesionador que té la festa, la importància que té la festa per al nostre poble, perquè sense festa no seríem poble. Per tant, convidar a la gent a que s'apunti a les clavaries a fer festa, perquè d'aquesta forma creix la comunitat i creix el sentiment de poble, que crec que és el que ens toca a totes i a tots. Felicitacions a tots els que l'han fet possible, també a la Penya del Coet, a la llauradora, a la Unió Musical de l'Eliana, i convidar als veïns i veïnes a que l'any que ve tinguem unes festes almenys com les que hem tingut enguany.